convidat a xerrar amb en Miquel Àngel Miranda, i que és entomòleg, vol dir que estudia els insectes. Per veure en quin punt trobam en comú una actriu i un entomòleg. Enguany parlarem d'art i de ciutat a la Nit Europea de la Recerca. Animeu-vos! Se pot investigar en el sector de la construcció o la construcció només està relacionada amb formigó, ciment i destrucció del territori? Quina relació hi pot haver entre Ramon Llull i la gastronomia contemporània? No vos perdeu aquestes converses perquè allà hi trobareu la resposta.